Aquestes dades de l'atur i de l'afiliació a la Seguretat Social del mes d'octubre han romput tots els moldes. Esta comunidad autónoma arranca el último trimestre del año de la mejor forma posible. Es un octubre realmente intenso de actividad económica, lo cual es muy positivo porque permite que los trabajadores y trabajadoras puedan alargar sus contratos de una forma clara y, en este caso, más trabajadores que nunca han visto alargar sus contratos. En els darrers anys, de setembre a octubre, l'activitat davallava i era habitual que la llista de l'atur engreixés. Enguany, l'allargament de la temporada turística i l'increment de la contractació indefinida en la figura, en molts casos, del fix discontinu, una figura que en acabar la temporada no s'incorpora a les llistes de l'atur, han propiciat el contrari. En aquest sentit, els sindicats valoren que els treballadors hagin pogut enguany fer més mesos de feina. Asseguren que com més llarga sigui la temporada, més hi guanyen tots. En ese ganar todos también está que los beneficios que se generen también se repartan efectivamente entre todos. Por eso exigimos una subida salarial ya que permita a las familias salvar esa gran muralla que está suponiendo la inflación. I és precisament la inflació i també la pujada dels tipus d'interès el que manté en alerta els empresaris. Insisteixen en un escenari on els marges de benefici no són els esperats. Les empreses tenen una capacitat moderada, diu la patronal de la petita mitjana empresa, per a pujar salaris. Pimem convida en aquest sentit a una negociació responsable. No té sentit negociar els convenis col·lectius sobre la base d'inflació, sinó que s'ha de negociar sobre la base de la productivitat, perquè vincular les pujades de sous a la inflació el que faríem encara seria crear una espiral més inflacionista que perjudicaria empreses i treballadors. Bones dades d'un mes d'octubre en qualsevol cas que arriben en un moment en què el CP ja es prepara per al final de la temporada. El servei s'ha reforçat amb una trentena de treballadors per donar resposta a les 160.000 peticions de subsidi i ajudes que s'espera que es registrin en els pròxims mesos.